I també al Maresme és notícia la carretera nacional 2 entre Masnou i Vilassar, perquè és el punt més negre de la xarxa viària catalana. Hi ha hagut 165 accidents en 5 anys. El Ministeri de Foment ha reformat aquests 8 quilòmetres de carretera, però els municipis per on passa no estan gaire satisfets amb els canvis i demanen rectificacions que en millorin la seguretat. Vorals inexistents, senyalització confusa, parades d'autobús sense espai i trams similars a una autovia que poden induir els conductors a córrer més. Així és la nova N2 en el tram entre el Masnou i Vilassar de Mar. La reforma que ja ha fet Foment per millorar-ne la seguretat, però no acaba de convèncer els conductors. Hi ha entrades que són perilloses encara, perquè la pintura està molt mal señalizada. Hay sitios que los carriles son más estrechos y es más peligrosos. Hay sitios que para las salidas que hay no han puesto el ceda al paso y lo veo más peligroso ahora. La mitjana és també un dels elements més criticats. Nosaltres creiem que no és adequada al material utilitzat i que entre cada 250 metres tindria que obrir una sortida perquè si es produeix un accident poder propiciar una alternativa que no sigui embotellar el poble. Segons els veïns, els murs també donaran problemes els dies de pluja quan les rieres baixin plenes. Les carreteres cada vegada que les van asfaltant va pujant uns 5 centímetres cada vegada. I ara per postes aquest gran muro que quedarem nosaltres potser ensorrats del tot. Aquesta Nacional 2, per tant, d'una vegada per totes s'ha de traslladar. I naturalment nosaltres entenem que tenim una C32 que estem pagant fa 40 anys de peatge, que està més que amortitzat, i a hores ja, diguem-ne, doncs, finalment que l'alliberin. Els ajuntaments han enviat una carta al Ministeri expressant el seu desacord i demanant la instal·lació dels 40 radars acordats per aquest tram. De moment, però, no han obtingut resposta i, mentrestant, la N2 continua sent la carretera de la discòrdia que separa els maresmencs del mar.